I a Figueres, l'Ajuntament té detectats només a la via pública 3.000 focus de mosquit tigre. Per intentar controlar-ne l'expansió, ha decidit sumar-se al programa de lluita contra aquest insecte, que és un bon mal de cap per molts pobles i ciutats. A més, han començat a treballar per crear un servei integral contra altres plagues d'animals, com rates i coloms. No és l'única plaga que pateix la ciutat, que treballa per minvar les colònies de coloms, sobretot per la brutícia que generen. Han trobat una empresa de la ciutat que ha ofert un sistema que de moment sembla ha tingut èxit. Aquestes pastilles s'enganxen, primer per dir-ho, s'enganxen per la part de sota amb una mica de silicona per posar-la a la terrassa. Què fa aquesta pastilla? Una, la primera és l'olor que desprèn, que l'olor que desprèn no els agrada i els fa marxar, els polititza. Segona, porta unes punxes petites, que aquestes punxes el que fa és que quan se posen a sobre, llavors ells això no els agrada, marxen. Això nosaltres ho hem fet en altres llocs amb les punxes grans, però aquelles que no poden assentar. I el tercer, jo crec més important, és que quan la llum del sol els hi toca directament en aquí, fa com un efecte flama. Es calcula que hi ha una població de més de 3.000 coloms a la ciutat en 10 punts del centre on ara s'aplicarà aquest sistema. Xion Biurron, TV3, Figueres.